Soc de l'escola Miquel Martí i Pol i ara us presentaré un llibre que es diu El gran regreso al reino de la fantasía, que és de Jerónimo Stilton i tracta sobre un ratolí que pot viatjar a un altre regne, viu moltes aventures que són màgiques i fantàstiques i hi ha molts animals fantàstics que no els podem veure nosaltres. Però quan els llegeixes tu pots anar-t'ho imaginant i veuràs que és molt bonic, perquè jo és el que faig. Abans d'aquest hi ha un altre que és la reina Floridiana. Té una germana bessona que es diu Negridiana i li vol treure el regne. El Jerónimo va ajudar la reina Floridiana, però ara, en aquest llibre, ha tornat i vol intentar-li treure el regne a la seva germana. El Jerónimo, quan anava a treballar, era un dia de primavera, però no era un dia qualsevol, sinó que tot estava molt fosc. Quan va anar a la seva oficina, va saber que tots van tenir el mateix malsomni que ell. Somniaven amb la germana de la Floridiana, la Negridiana, i amb les fades malvades. Jo recomano aquest llibre per les persones que li agraden molt ficar-se en jocs de fantasia o coses així, que li agrada molt imaginar-se que ell està vivint aquesta aventura, i jo els recomano per a aquestes persones.